Cop d'efecte a la Lliga Nacional Juvenil. L'Adam s'ha endut els 3 punts del camp del Barça i avança els blaugrana en la classificació, assaltant el lideratge del grup. Ha estat un partit molt disputat. Els locals li han tret la pilota als cervesers a la primera meitat, sense acabar de rematar amb precisió. I al segon temps, el maig s'ha obert i la contundència a les àrees dels vermells, avui de verd, ha estat determinant per aconseguir un triomf sofert, però merescut. Els cervesers han acusat les mides del camp i el canvi de gest artificial a natural, però, per damunt de tot, han patit el desgast físic contra un rival que t'ofega fent-te córrer darrere la pilota. Aquesta ha estat la tònica general dels primers 45 minuts. Els de Martín Posse intentaven estirar-se en algunes fases del maig, mirant de trepitjar l'àrea rival i finalitzar alguna jugada, però l'autoritat dels culers amb l'esfèrica ha obligat els cervesers a mostrar una cara poc habitual en ells, fer-se forts i contundents en defensa primer per fer mal a la contra després. El Barça ha buscat generar superioritats, sobretot amb les arrencades de Moro des de l'extrem esquerra, però els ha mancat precisió en la rematada final, ja que els seus intents o bé han topat amb el pal, han marxat força desviats o han estat refusats per una línia defensiva sòlida de l'Adam. Karim ha provat de posar a prova els locals en les accions defensives amb la seva jugada estrella, però no ha trobat els 3 pals. Amb la rematada, els blaugrana no donaven treva, conscients que un gol abans del descans els hauria aplanat el camí cap a la victòria, però tampoc ha estat encertat Bryan en la jugada posterior. Els visitants també ho han provat a pilota aturada, un dels seus millors atributs, però en aquest cas la rematada de Morell ha marxat per damunt del travesser. I tindrien una última els locals a través de Moro, que ha superat l'1 contra 1 i ho ha intentat amb un xut creuat que ha sortit fora. A la represa, l'Adam ha sortit com un vendaval i només la manca d'encert l'ha privat d'avançar-se en el marcador. Primer, passada filtrada de Karim per Aitor, que remata de punxó al pal davant del porter. A continuació, intent perillós de Karim des de la frontal, que ha sortit desviat. I després, rematada rasa d'Aitor, que el porter resol molt ben col·locat amb els peus. A l'altra àrea, Àlex ha iniciat el seu recital d'aturades, començant amb una doble. El porter ha refusat amb el pit el xut a boca de canó de Jaume Jardí i després amb els punys la mitja tisora de Diego López. Les arribades en perill a totes dues àrees evidenciaven un fet. L'Adam s'havia desfet de la pressió i el partit s'obria. Karim tornava a finalitzar una jugada en atac, mentre que Àlex aturava la doble ocasió de Jaume Jardí i Zaka després d'un gran canvi d'orientació dels atacants blaugrana que ha agafat desprevinguda la línia cervesera. El joc del conjunt de l'Estrella començava a fluir, tocant cada cop més la pilota, i Morell ha filtrat una passada sensacional per Suárez que ha superat les línies dels locals, però el xut de l'atacant no ha trobat porteria. Faltaven 20 minuts pel final, amb el partit i el lideratge en joc. El primer a encertar efectuaria un cop d'autoritat i han estat els cervesers. Jugada atacant del Barça i recuperació d'un Morell imperial que ha arriscat regatejant un rival i ha conduït fins a combinar amb Naranjo, que ha descarregat amb clarividència per l'arribada d'Esteban a banda esquerra, que al primer toc l'ha posada en profunditat per la carrera de Suárez, qui amb metres per endavant ha cavalcat fins a assistir en el moment precís a Karim, que ha controlat i ha col·locat una rematada ajustada per avançar els visitants. Jugada col·lectiva brillantment entrenada per l'Adam, que rugia amb força i s'apropava a la victòria amb un gol cabdal. Però al davant tenien un rival que ha venut cara a la seva derrota i ha trobat l'empat al cap de 2 minuts amb una jugada un pèl afortunada on la rematada llunyana d'Adri Altimira ha topat en un defensa i ha desviat sensiblement la trajectòria, impedint l'estirada d'Àlex. Restablien les taules als locals i els cervesers, fatigats, han fet un sobreesforç per anar pel partit i han trobat premi al minut 83, falta picada per Ramon i rematada de cap de mano al primer pal per fer el segon i aquest cop sí aconseguir un avantatge que seria definitiu fins al xiulet final. Feia justícia a l'esforç desplegat pels homes de Martín Posse contra un Barça que, també és cert, ha generat suficient perill per haver puntuat contra els cervesers, però l'encert a les dues àrees ha decidit el maig. Els blaugrana ho han intentat fins al final, però els cervesers s'han espremut fins al darrer alè per certificar una victòria que suposa un cop d'efecte a la Lliga. Es un resultado que ellos se merecen, que lo hemos trabajado, que lo seguimos trabajando y ahora tenemos una linda posibilidad como para poder mantenerlo. Lo hemos luchado mucho y la verdad que hoy los chicos han estado realmente muy bien. Primera parte hemos estado controlados, no hemos prácticamente sufrido.
salimos muy intensos en la segunda, hemos tenido situaciones, fue un partido bastante de ida y vuelta con situaciones para ellos, donde Alex estuvo realmente muy bien y hemos aprovechado nuestras situaciones para marcar los goles, así que creo que el equipo en línea general es un resultado justo, creo, para mí, y creo que merecido por el vestuario. La veritat que és un partit d'alt nivell, no? Un partit on com l'Adam té un gran nivell, doncs pot permetre vindre aquí i disputar-nos la possessió de la pilota i se'ns fa difícil, però al final és el que ens trobaran a l'elit, no? Bons equips que intenten jugar de tu a tu, ells ho intenten fer, ho han fet, durant algun moment ha semblat que ells tenien el control també, i és una setmana intensa, una setmana fantàstica per aprendre moltíssimes coses i ara per aprendre del partit jugat. Bueno, ha sido un partido muy igualado, donde nos ha costado disputar la posesión, pero al final lo que mejor hemos hecho es que hemos sido más eficaces en el área y pues ahora disfrutar del liderato, pero no bajar la guardia porque son partidos importantes y difíciles y a seguir luchando para ganar la Liga. El juvenil de l'Adam assalta el lideratge de la Lliga Nacional Juvenil a falta de 8 jornades pel final i amb l'average particular favorable respecte a Barça i Espanyol. La setmana que ve, els cervesers rebran el Badalona a casa.